Com crear un grup mitjançant Facebook. Un cop accedim a la web de Facebook, iniciem la sessió i per això caldrà posar el correu electrònic i la contrasenya i fer clic a iniciar sessió. En cas que sigui la primera vegada que visiteu Facebook, us haureu de registrar. Li farem clic a l'apartat Grups. A continuació, ens mostra els grups als que els nostres amics s'han afegit i els ha actualitzat recentment. En el nostre cas, li farem clic a crear un nou grup. El primer de tot és la informació, és a dir, el nom, la descripció, el tipus, les últimes notícies, l'oficina, el correu electrònic, el carrer i la població. Quan hagin omplert els apartats necessaris i els que nosaltres hagin cregut convenient, li farem clic a crear grup. A continuació, personalitzarem el grup, és a dir, podrem incloure una fotografia, però per això caldrà carregar la fotografia i acceptar que tens el dret de distribuir-la i que no infringeix les condicions d'ús. També pots indicar un lloc web, marcar diverses opcions com mostrar els grups relacionats, mostrar els esdeveniments, habilitar el foro debat, el mur, les fotos, els vídeos, permetre la publicació d'articles i decidir l'accés entre obert, privat o secret. Finalment, caldrà guardar els canvis. A l'apartat Membres pots eliminar-ne el que hi hagi o afegir-ne nous. Per això caldrà fer un clic al quadrat que es troba al costat del nom de la persona que volem afegir i convidar-la. Els diferents membres es poden fer oficials, fent clic a l'apartat Oficials i després fent clic a l'apartat Tornar oficial. Escriurem la categoria i li farem clic a Afegir. Aquest serà el resultat. Per tornar-hi, al grup es pot fer mitjançant l'enllaç, tornar a i el nom del grup. Accedirem al portal del grup on trobem els apartats d'informació, notícies recents, membres, foro de debat, el mur, membres oficials, tipus de grup, administradors, grups relacionats, fotografies, vídeos, articles publicats i esdeveniments. Informació del grup. En aquest cas, són les dades que ja hem introduït al principi, les quals es podran modificar si nosaltres ho creiem convenient. Notícies recents. Al mateix apartat podrem explicar els que nosaltres creiem que sigui d'actualitat. Membres. Aquest apartat és el que ens permetia afegir o eliminar membres del grup. Foro debat. Podem iniciar un nou tema o participar en algun dels que ja es trobin publicats. La llista de debats es mostraran segons tots els temes, els meus temes o els temes dels meus amics i s'ordenaran segons les últimes respostes, temes més recents, majoria de gent o majoria de publicacions. Al mur. Es poden escriure comentaris de qualsevol tipus fent-li clic a escriure alguna cosa. Podrem fer el nostre comentari. No oblideu fer clic a publicar. Afegir fotografies i vídeos. Per això caldrà fer clic a l'apartat corresponent. Les fotografies les podrem editar, afegir o pujar. Per pujar-les caldrà examinar-les i certificar que tens dret a distribuir-les sense infringir les condicions d'ús. Les fotografies poden ser JPG, GIF o PNG. No oblideu fer clic a pujar fotografies. Apareixerà l'apartat d'edició, en el qual es pot incloure un peu de fotografia, dir qui hi ha o eliminar-la. Com sempre, guardeu els canvis. Si voleu que hi hagi una etiqueta a la foto, podreu marcar un tros de la imatge i escriure-la.
A més, podreu enviar-li un missatge a la persona interessada. A part de tot això, també podeu dir qui hi ha seguint el mateix procés, però marcant el requadre corresponent de la persona. Finalment, apareixerà automàticament. Recordeu guardar els canvis. També podreu fer comentaris. Respecte als vídeos, el procés és molt semblant. Es poden afegir, pujar o gravar. Per pujar-los, s'examinaran des de l'ordinador. El vídeo no pot superar els 100 megabytes i ha de durar menys de 2 minuts. A més, tu o algun dels teus amics ha de sortir o haver-ho realitzat. També es pot gravar un vídeo mitjançant una webcam. Per afegir-hi un dels meus vídeos, caldrà fer clic a carregar. Hi trobarem el mateix menú que vam trobar quan volíem pujar-lo. Articles publicats. Es poden publicar diversos articles, però per això caldrà escriure la URL i fer clic a publicar. També es pot compartir i fer comentaris. Membres oficials. Aquest apartat mostra els membres oficials i no oficials, amb la possibilitat de modificar-ho. Tipus de grup. El tipus de grup fa referència a si és un grup obert, privat o secret. Per modificar-ho, caldrà fer clic a personalitzar i escollir l'opció d'accés. El grup obert, tothom pot unir-se i invitar a altres persones, a més de visualitzar el contingut. El grup privat és el mateix, però requereix l'aprovació per part de l'administració. El grup secret no apareixerà en els resultats de cerca. Administrador. Aquest apartat mostra el perfil de l'administrador. Grups relacionats. Aquest apartat serveix per veure altres grups. Fent clic al seu nom s'accedeix al grup seleccionat. Esdeveniments. Es pot crear un esdeveniment indicant el nom, el subtítol, l'amfitrió, el tipus, la descripció, quan comença i quan acaba, l'ubicació, el carrer, la població, el telèfon i el correu electrònic. Caldrà fer clic a crear esdeveniment. Pots decidir si vols que aparegui el resultat de cerca. Caldrà guardar i continuar. L'últim pas serà afegir o eliminar els membres de l'esdeveniment. Caldrà fer clic a finalitzar i veure. Resultat final. Aquest serà el resultat final d'un grup d'amics mitjançant Facebook.